Les imatges del dia d'avui des del Port de Mou, un dia que ha transcorregut amb molta tranquil·litat, un dia de temperatures altes en el conjunt de les illes, a prop dels 20 graus han quedat a Menorca, però hem arribat a superar els 22 en el cas de Mallorca. Esperàvem alguns canvis aquestes pròximes jornades. Molt bon vespre, un dia marcat per aquesta alternança d'estones de sol, amb algunes estones en què els núvols han estat més presents. De fet, de manera molt local, cap a Santanyí, cap a l'entorn de Santanyí, hem arribat a tenir un ruixadet, però en conjunt esperam aquests pròxims dies en què les plogudes puguin aparèixer, però no seran gaire efectives. Tindrem el pas d'alguns sistemes frontals que deixaran molta precipitació a punts de la península, però aquí allò que més notarem serà l'increment dels núvols que a partir de demà ja veurem bastant el nostre cel. Però parlem de temperatures, perquè avui han estat molt altes, sumen el mes de desembre i hem arribat en aquests 22 graus a Palma, Porto Petro, també a Campos hem superat els 21, a les Pitiuses també hi fèiem bastant a prop, de fet el superàvem en el cas de Sant Francesc, moltes localitats per damunt dels 20, mentre que tant a Eivissa com a Menorca hem quedat amb aquests 19 graus, temperatures altes que segurament poden baixar una miqueta aquests propers dies, però serà diumenge, si es van complint els pronòstics, el moment en què pensam romprem definitivament amb aquestes temperatures elevades i podríem tenir un primer tast real d'aquestes condicions d'hivern. Tot d'on en parlam, repassam algunes fotografies del dia d'avui, d'aquesta capvespre que ha transcorregut amb aquesta variabilitat que vos comentava. Teníem alguns núvols espessos, també teníem algunes estones de sol. Mireu allò que vos comentava cap al migjorn de Mallorca, que hem arribat a tenir un ruixadet molt local, més clarianes a Palma i tranquil·litat marítima. Això també és important perquè tant demà com també dijous tindrem molta tranquil·litat pel que fa a la mà i això acabaria divendres amb una situació més alterada. De moment acabem amb aquest repàs de les fotografies, amb aquesta posta de sol a les 5:25 del capvespre des de Petra. També comentam que a partir d'avui ja no les postes de sol ja no es produiran més prest. Avui s'ha produït a les 5:25 i d'aquí una setmaneta mos quedarem amb aquesta posta al voltant de les 5:25 i a partir d'aleshores ja començarem a guanyar minuts pel capvespre. Veiem aquestes isobares d'aquestes properes jornades, veiem aquestes baixes pressions que s'han d'anar apropant cap a punts de la península Ibèrica. Els fronts seran bastant actius en moltes bandes, principalment de l'oest. Si heu de viatjar a la península, teniu en compte, perquè molt poquetes bandes se'n salvaran d'aquestes plogudes generals, just a punts del sud-est i més o manco nosaltres, que hem comentat que rebrem l'afectació d'aquests fronts, però no rebrem de manera clara, com a mínim, aquestes plogudes. Segurament tindrem alguns moments de precipitació, però l'episodi en conjunt de plogudes, pensam, serà poc important. I de parlar de temperatures, perquè en aquest sentit sí que esperam alguns canvis, però haurem de cercar-los sobretot a finals de setmana. Durant aquests propers dies, com veus, a uns 1.500 metres, hem de mantenir aquests valors al voltant de 7 o 8 graus. Però segurament no es repetiran en superfície aquestes temperatures de 22 graus. Per què? Idò perquè pensam que tindrem una major cobertura de núvols, tindrem major presència d'aquestes ennigulades que per aventura fan retrocedir una miqueta les temperatures a nivell diurn. Però mirau, entre dissabte i diumenge, els models estan marcant un canvi de vent i una possible entrada de tramuntana amb la glopada d'aire fred que vendria darrere. Si això s'acaba confirmant, segurament tindríem aquesta primera aproximació real, aquest primer tast a unes condicions d'hivern, amb unes temperatures superficials que quedarien bastant més baixes que allò que hem viscut durant el dia d'avui. La previsió que esperam, per tant, per aquestes properes hores, indica durant el dia de demà aquesta certa variabilitat. Podem tenir estones de sol, però en conjunt pensam que els núvols seran més protagonistes que avui, els notarem més. I no descartam principalment Eivissa, Formentera i punts del migjorn i ponent de Mallorca que també puguem arribar a veure qualque precipitació feble. Serien fenòmens, pensam, poc importants, més difícils que arribin en el cas de Menorca. Les temperatures baixaran una mica, tant de dia com també de nit, però ho podem notar més amb els valors diurns. Les temperatures diurnes costarà més pena arribar a aquests 20 graus. Avui els han superat clarament, pensant que demà hi ha de quedar una miqueta per davall. Mireu com aquest vent es configurarà de component nord molt fluix cap al nord de les illes, però la resta bufarà molt fluix variable i això mos ha de garantir unes hores de molta tranquil·litat pel que fa a la mà. Per tant, si feu comptes anar a la mà, bones condicions de mà i també bones condicions bona part del dia de dijous, perquè mantindrem aquest vent fluix, anirà girant a component sud, això sí,
i a partir del cap vespre sí que pot guanyar una miqueta d'intensitat. Pel que fa a l'estat del cel, també poques novetats. Sí que és vera que a partir de dijous migdia podem notar ja un cel molt més carregat. Podem deixar de veure el sol i tenir ja un cel molt gris, un cel carregat. Ara bé, pareix que no tindríem gaires precipitacions. De tenir qualque ploguda, tornarien a ser fenòmens molt puntuals. Podem tenir qualque brusqueta, però ja vos dic, en general poca cosa. Temperatures estables, en aquests valors, una miqueta més baixos que aquells que hem tingut avui. I pel que fa a l'avanç de previsió, sí que hem simbolitzat algunes plogudes més, perquè pensam que alguns d'aquests fronts que ens han de visitar aquestes primeres jornades poden arribar en certa activitat. No lo suficient com per deixar plogudes significatives, plogudes importants, però sí per fer-nos treure el paraigües en alguns moments del dia. Divendres són més probables aquestes plogudes, tant a Mallorca com també a Eivissa i a Formentera, dins un context de temps molt tancat, de cel molt gris en conjunt. Una situació que segurament encara no canviaria gaire en vista dissabte. Es pot formar una petita baixa pressió al voltant de les nostres illes i això pot fer que tinguem un ambient una mica més variable. Per tant, que dissabte puguem veure una miqueta el sol, però això no exclouria la possibilitat de tornar a veure ploure amb unes temperatures que ja notaríem comencen a retrocedir. Gràcies a un vent de tramuntana que apareix, s'hauria de reforçar de manera clara entre tramuntana i nord-oest i mestral en vista diumenge. Per tant, situació marítima a finals del cap de setmana, pareix que s'ha de complicar bastant, que també hem de notar una baixada clara de les temperatures i encara amb restes d'inestabilitat que principalment podria centrar-se al nord de les illes. Per tant, venen dies de molta variabilitat, d'un temps molt canviant, en els que segurament no acumularem grans quantitats de precipitació, però també dies en què veurem el cel bastant carregat i bastant gris. Estarem pendents també d'aquesta possible baixada important de les temperatures a partir de diumenge. Nosaltres de moment ho deixem aquí, que acabo de passar una molt bona nit.